Què passa? Sí, ja sé que semblo un guiri vestit així, però és adient a l'ocasió del que parlarem. Aquest tros de soca es va perdre la maleta. Dic, va perdre l'avió. En arribat a la plaça, famosa, fabulosa i fantàstica, estava tot en obres. I avui dia segueix tot en obres. El taxi, una por, vidre de davant trencat, esquerdat, el tio allà amb un cotxe de la mena. Ens vam fer amics, vaig baixar del cotxe, li vaig demanar 4 fotos, me les va fer encantat i va tornar a l'aeroport i a pagar. M'agradaria poder dir que m'ho vaig passar millor que tu mirant aquest vídeo, però el tio m'anà a Moscou tot bé, però de Moscou havia de fer un transport d'aeroport a la Moscou mateixa, amb el que a diferència d'anada només era tot directe, en el sentit de Espanya a Moscou, Moscou, Tiumen. I de Tiumen a Espanya era Tiumen, Moscou, a Moscou canviar d'aeroport i d'aquell aeroport de Moscou cap a Espanya. Catalunya. Sorry, people. Jo anava més que confiat en que la maleta no l'havia ni de buscar, que jo arribaria a la preciosa i fabulosa Catalunya i allà estaria. Doncs, si en haver arribat a Moscou em va tocar dirigir-me a l'altre aeroport sense tindre ni puta idea del que llegia, com és obvi i lògic, gràcies a un xino, era un xino puto amo. Em va ajudar a arribar a l'aeroport, donant-me unes indicacions així com va poder i agafant un tren vaig agafar direcció a l'aeroport i m'hi vaig arribar. Amb la qual sorpresa, quan arribo, demano per la meva maleta, veiem què passava, si me la trobaria a Espanya, i la fabulosa, amable i fantàstica persona de recepció de l'aeroport, allà el primer que et trobes, tampoc et pensis, amablement em diu que no, que la meva maleta es troba de l'aeroport d'on vinc. Al mateix Moscou, però d'on te vinc. Doncs ara torna cap allà, que prou t'ha costat arribar aquí com per haver de tornar allà. Doncs amb 2 collons, agafant les mateixes línies i tot solet vaig trobar la manera d'arribar. Vaig arribar i ara com entres tu dintre d'un aeroport, o sigui, no les primeres portes, les entranyes de l'aeroport, sense que ningú et digui res. I que ningú t'entén. Doncs un taxista fabulós, fantàstic i preciós, amb una típica cosa aquí que diu busco un Josep. Amablement li vaig dir que si em podia fotre un cop de mà a entrar, perquè una persona que hi havia por ahí no em va entendre i ningú més em podia ajudar i la meva maleta es trobava darrere d'aquella porta i jo havia d'entrar. Ell amablement, com un rus fantàstic que era, va agafar i en punt es van obrir les portes així, no sé. Pues per art de màgia, ell va entrar amb mi i va dir, corre, va, entrem. Es va parlar així confidencialment amb una russa en rus i amablement em van deixar entrar i passar. Vaig anar per la meva maleta, hi havia una puta cua de cal Déu. Jo ja feia tard, o sigui, anava amb el temps just ja d'anada cap a arribar allà em quedava una hora por ahí. Pues imagina't tornar. El miracle era arribar i que l'avió fos allà. Vaig agafar la preciosa i fantàstica maleta, vaig trucar a la preciosa i fantàstica persona meravellosa i fabulosa, persona més preciosa del planeta món mundial i de la fabulosa i fantàstica Federació Russa i li vaig dir, mira nena, que he perdut la maleta, l'he anat a buscar i ara no tinc com tornar perquè les línies de tren no coincideixen amb l'hora. Què fem? Jo te demano un taxi! O la meva mare te fa un altre tíquet perquè pillis un altre avió i dius que va, estem bojos, soc català, no gastaré per un altre avió. Arribar al taxi, vam anar al fantàstic i fabulós, més que preciós aeroport. Vaig arribar amb el temps just. Jo només tenia 50 euros, ja no sé quants són. I ell no tenia canvi. El fabulós i fantàstic fill de no tenia canvi. I li vaig dir, mira, fabulós i fantàstic, aquí tens una botiga, fas canvi. I ell, fabulosament i fantàsticament fill de putesc, va dir, yo no entiendo nada. Y yo, no entiendes nada, pero aquí puedes hacer cambio. Yo no entiendo nada. You don't have nothing to understand. You can
make your change here and give me my money back. I no entendo nada. Però tot això, doncs, jo ja perdia l'avió i em vaig decidir anar entrant i li feia senyes de... Mentre jo feia la cua perquè em passessin el control aquell, el primer control, i res. Jo estava allà fent així, donant-se vent, i el tio mirant des de la porta, i tan punt passo per al detector, em giro i veig el tio com mira, fa mitja volta i s'apira. Bueno, jo truco a la nena preciosa, fantàstica i fabulosa. Vale? Tu, que s'han portat la pasta, desgraciat, digue-li que et torni la diferència pel banc i jo què sé, queda-te-la o dóna-me-la si pots. Vale, sí, tranquil, ho faré. Hi ha els 30 euros de diferència? No. No hi ha ningú fent cua, l'avió està allà. Le dic, preciosa, aquí mi avión, yo pasajero, please, bro, please. Era una woman y la chica hace así con los papeles y dice, venga, hasta luego. Em va tocant amb Turkish Airlines i de Moscou, com qui li sobra la pasta. Vaig fer un transbordo a Turquia. No em vaig fer... Bueno, alguns diran que sí. No em vaig fer cap implante. Tu lo sabes. Va ser fantàstic. El millor avió que he estat en la meva vida. Una pantalla allà... així de merda, per ser, no era un iPad, però era una tablet amb la que em vaig mirar les 2 pel·lis de John Wick. I la primera vegada que el coneixia i que me les mirava. I a més jo estava en temporada Matrix, eso que dices, quiero ver Matrix. Fenomenal. I l'avió d'anada, no de tornada real, d'anada, de Barcelona a Rússia. Unes turbulències que te cagas de lo loco. Semblava hardcore, el punt aeri semblava jo. Mai més ben dit XD. I et donaven cafè, t'ho regalaven tot. Anyway, tio, super cool everything, què t'he de dir? I tornaria, m'hi hagués quedat i què t'he de dir? O sigui, és algo que s'ha de veure i viure. La gent em pregunta, com tu vas passar a Rússia? Com era? Jo què sé, mira't el vídeo ara, perquè de veritat que va ser fantàstic i fabulós. I era tot enorme. O sigui, unes esplayades, tio, pavo, hi havia, edificis, loco, tot junt, superllarg, extenso, precioso, fabuloso. Buah, suca. Poca cosa vaig aprendre més que això. Pues venga, hasta luego. Jo aquí, saps? Entre el molt i el no res. Tinc por de no trobar-me una parella cardant entre els dos. No em podeu entendre. Això, ment espanyola, però russa, ni te cuento. Cuito en Roquer. Collons. Està una mica xalat del cap. Una mica molt. Parlant sol. Hòstia puta, un pneumàtic. Trobes normal això? Com ja he dit, això és Rússia. Pots trobar un puto enorme... Em va parir.
un pneumàtic enmig d'un riu, com una parella, com aquell que riu. Yonqui, que ets un puto yonqui, eh? Tots ho sabem, desgraciat. I bueno, el millor és acceptar-ho i tornar cap a casa, Perquè quasi caic. Què passa, tronco? Amb un roc. Amb mi mateix. I bueno, ja veuràs tu qui em trobaran aquí, el dia que em perdi. La meva casa és aquesta. I si està bé per la nit, però pel dia, com no surti a fer un vol, m'hi avorreixo molt. I, bueno, pues, si vull tornar a trobar el lloc d'entrada, només he de tornar a reproduir aquest vídeo. Però em sembla a mi que estem una mica perduts. I m'hauré de fotre algun bolet d'aquí al terra perquè si no, no anem pas bé. No ho haurem provat tot. Llàstima que no en trobi cap. De la mateixa manera que no em trobo a mi mateix. Però aquí estem i aquí estarem. Sigui a Espanya. ¿Qué pasa, tronco? Estás pesado hoy, O a puta Rússia. Però que sapigueu que quan torni, Espanya ja no serà el mateix. Serà Catalunya. I direm, aleluia, Ara no té més zoom, saps? M'hauré de comprar un iPhone 7. I bueno, resulta ser que ja ha sortit el puto iPhone X i que és millor que l'iPhone 8, tio, que, bueno, no tindrà botón de home, pero no tendrá bordes tampoco. Y así seréis menos bordes por el chat, que ja ens coneixem, gentuza. Jo el primer, però millor me callo, saps? Perquè si no m'enterraran aquí. Aleluia, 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 aleluia. Un monstruo, soy yo. ¿Qué pasa, cenizas? ¿Todo bien? ¿Todo correcto? Y yo que me cervecero, hijos de puta. Que esto es un bosque entero, esto es mi troco, es una poma. Me encuentro en mi casa. Y como ya dije, estaba aquí un bolet. No, que ja me l'he menjat. Puta vida. Mi ataúd. Què passa, brother? Hem arribat fins a aquest punt. Jo digo, me voy pa casa, perquè ja ho he fet tot. Quan vaig arribar a Moscou vaig anar a buscar la meva maleta. Però resulta ser que em van dir, com van poder, que la maleta es trobava en el meu destí on em dirigia. Per tant, després d'haver perdut mitja hora que podria haver arribat a la famosa и fabulosa Plaça Roja. Напополам, то есть не определяется, что 100% ты говоришь правду. Он слушает, мотает на ус, но, короче, я думаю, ничего, потому что, короче, что-то ни пепельниц, нихуя нету вообще. Watching our TVs while some local newscaster told. Today we had 15 homicides and 63 violent crimes, as if that's the way it's supposed to be. We know things are bad, worse than bad. They're crazy. It's like everything everywhere is going crazy, so we don't go out anymore. We sit in the house, and slowly the world we're living in is getting smaller, and all we say is please, at least leave us alone in our living room. Let me have my toaster, my TV, my
aquí sí que estamos en la guindilla. Madre de Déu. 0 fecas. Madre de Déu. Qué pestita, qué peste. Could you bring me to the moon? Qué miedo. Capaz de ser un cuerpo humano. ¿Ves? Y ahí 100% feca. Dish. Madre de Dios. La vida real, loco. ¿Cómo se las pintan? XD. Could you bring me to the Could you bring me to the moon?